Pues és un acte important així en el Jardí Botànic de la Universitat de València, en el que presentem, diríem, en societat el protocol trans que vàrem aprovar per unanimitat en el Consell de Govern de la Universitat de València. I per a mi és una satisfacció que conjuntament amb el Govern de la Generalitat pues, puguem tirar endavant aquestes iniciatives dins del programa Diversitats, perquè són iniciatives que defensen el dret de totes les persones i dins d'això abans en el dret de les persones pues, que tot el món puga manifestar el que sent i manifestar-se com se sent. Per al Govern valencià, l'aprovació del protocol de les identitats trans a la Universitat de València és un pas endavant en el reconeixement per a les persones trans del seu dret a la identitat de gènere i a l'autodeterminació de la seva identitat, i és un exemple també, no?, per a tota la comunitat universitària de sensibilització, de comunicar, no?, quines són les realitats de les persones trans, però sobretot també és reconèixer el dret a les persones trans, a estudiants o a personal treballador de la universitat, reconèixer la seva identitat per a que les persones trans de la Universitat de València se dediquen a treballar o a estudiar i no se dediquen a estar batallant, no?, pel reconeixement de la seva identitat. Bueno, pues este nuevo protocolo es ahondar en la igualdad material, es decir, no solamente la ley que dice la Constitución que todos somos iguales ante la ley, sino en la aplicación de la ley, que todas estas personas tengan los mismos derechos que cualquier ciudadano o ciudadana. Es decir, es un paso adelante porque las personas que han nacido con un determinado sexo pero se sienten con una identidad de género diferente, pues puedan vivir y en ese tránsito por la universidad, disfrutar de ese tiempo sin ninguna necesidad de tener que dar explicaciones sobre quiénes son o cómo se sienten. Entonces todo ello pone en marcha una serie de modificaciones, no solamente a nivel reglamentario, sino también en el día a día, en la actuación de la propia administración, de la propia universidad, para facilitar que estas personas pues, no tengan que dar todas esas explicaciones y tengan su derecho fundamental a la autodeterminación de género. Per tant, ara tenim que treballar en la seva aplicació. Tenim un vicerrectorat amb un equip vicerrectora amb caps d'iniciatives que estan totalment implicats en la defensa de la igualtat i en la defensa de les diversitats, i per tant no en cap ningú dubte de que este protocol millorarà la qualitat de vida de les persones que es veuen en aquesta situació. Universitat de València.